Ferran Mascarell, Ferran Mascarell i Ferran Mascarell. Per tant, quedaria aprovat per unanimitat la candidatura de Ferran Mascarell com a president del Consell de Gràcia. Moltíssimes gràcies a totes i a tots. Gràcies per la vostra confiança. És un honor per mi. Senyor regidor, senyor secretari, tots els consellers i conselleres aquí presents, tots els veïns i veïnes. Alguns m'ha fet molta il·lusió retrobar-los, després de tant de temps vaig veient cares molt conegudes per mi, d'altres no hem tingut ocasió, espero que tinguem ocasió de veure'ns i d'aprofundir la coneixença de tots a favor de la Vila de Gràcia i a favor del districte. Jo soc dels que creuen que la missió de la política és desfent usos, no és fer-ne, és desfer-los en benefici de les persones, en benefici de la gent. Per tant, tota la meva feina mirarà de girar entorn d'aquesta idea. Aquí hi ha un mirall extraordinari, que és aquest districte. Jo sempre he dit que on vaig aprendre a entendre en sentit positiu la política és a Gràcia. Jo crec que des del punt de vista de la democràcia, des del punt de vista de la justícia social, des del punt de vista del progrés, des del punt de vista de la prosperitat col·lectiva i des del punt de vista del benestar, tots plegats podem obtenir coses que ens beneficien, que facin possible que tothom hi surti guanyant. A tots vostès, insisteixo, a tots vosaltres, moltíssimes gràcies, i a tots vostès, moltíssimes gràcies.